quina pel·li mirem avui? Doncs una dirigida pel Richard Donner de l'any 1985, que tracta d'un grup de nanos prepúbers sense cap control parental i que estan a punt de ser desnonats al seu barri. Remenant coses que no haurien de tocar, troben un mapa amb una sèrie de pistes que indiquen on trobar el tresor d'un pirata borni. Sense pensar-ho gaire, decideixen anar a buscar el tresor i pagar els deutes dels seus pares, que, com que no hi són, no poden impedir que hi vagin. L'aventura no serà fàcil, perquè el camí està ple de trampes, i a més els segueix una família de mafiosos que s'acaben d'escapar de la presó. També tenen un germà deforme encadenat al soterrani d'un restaurant. Sembla que sigui un més dolent, però no. És un tros de pa i acaba ajudant el grup de prepúbers. Van superant totes les trampes, com les pedres que cauen, l'orgue esquelet... Bueno, n'hi ha moltes. Troben un vaixell pirata on hi ha el tresor. Tenen un enfrontament final amb la família de mafiosos i no t'explico al final que no et vull fer spoilers. Ostres, fem a la pel·li dels Goonies, això. Vinga, fot-li el play.